partitura, evidentment, i així n'hi ha el temps que fa llacinador, val? La boleta... Primer, el xiquet xicotet de tabac. Un aplaudiment per ell. Vale, pues podem fer Sant Antoni i després una cabalgata de tots junts i com vulgueu. Sant Antoni, vale? Com no s'han preparat en això, anem a tocar primer nosaltres. 2 i 3. Anuncia la peça. La Pilar.
por si acaso. ¿Sí? Suele pene. No pasa nada.